Al nostre Sant Jordi Fashion Day, la Loli ens presenta l'última creació de la seva autora preferida, Elisabet Benavent, i diu que vol aprendre a enganyar el Carme. Al Ramon li agraden els misteris basats en històries reals i vesteix amb La farmacèutica, de Carles Porta. La Teresa ens presenta l'última moda en novel·la negra, Sal, d'Emma Riverola, ambientada a les mines de potassa del Bages. Al Cumi li agrada la tendència de la col·lecció local i s'atreveix amb una història sobre una relació virtual, amb un missatge per la Nora, de Gemma Camps. L'Elga també s'apunta a la tendència local i llueix amb Feliç confinament, de Carles Claret, un hilarant dietari sobre el confinament. A l'Eva li agrada la moda reflexiva i llueix A cor obert, d'Oriol Mitjà, un llibre de reflexions íntimes. La Maria aposta per un referent internacional, Jaume Cabré, i el seu últim llibre, Consumits pel foc.